plantar enciams. Cultivar enciams a casa és molt fàcil. Creixen molt de pressa i es poden sembrar durant tot l'any gràcies a les nombroses varietats que hi ha. Amb un test o un contenidor d'hort urbà n'hi ha prou. Si se'ls assegura la llum adequada, aigua i una terra rica i solta, obtindreu una collita plena de matisos, textures i sabors. A més, podreu portar-les a la taula al moment. Tot un luxe! Des del punt de vista nutricional, l'enciam és ric en nombroses vitamines i minerals, beta-carotè i fibra. És font d'antioxidants, és diürètic. Des de l'antiguitat es coneixen les seves propietats relaxants i sedants i combaten la fatiga i l'anèmia per l'alt contingut de ferro. Són molt saludables. Els enciams es poden obtenir per llavor o comprant directament safates de planters al centre de jardineria. Actualment hi ha unes 200 varietats diferents adaptades als climes i a les èpoques de l'any. Entre abril i maig se sembren o planten els planters dels enciams que escolliran a l'estiu. Per aquesta època s'utilitzen varietats de cicle molt curt i resistents a l'espigat prematur, és a dir, a la pujada de la flor que els amargueja. Per exemple, la varietat 4 estacions de fulla de color vermell fosc és molt saborosa i rica en vitamines. A més, es pot sembrar tot l'any. Les varietats Batàvia Meravella d'estiu i Solerà Groga, de fulles cruixents, es poden sembrar fins al juliol i són molt resistents a l'espigat. Les delicioses fulles de roure, vermelles i verdes. La tendra i saborosa mantegosa reina de maig, de fulles de color verd clar, toves i carnoses, ideal per a sembrar tot l'any. Diferents varietats del cèlebre enciam romà, de fulles llargues i erectes, sucoses i cruixents, per a sembrar tot l'any. També podeu escollir una barreja de varietats i obtenir masclum. Teniu temps fins al juliol per fer els planters. Fins i tot podeu cultivar cabdells, que donaran a les amanides aquesta dolçor i sabor tan apreciats. Totes aquestes varietats d'enciams les trobaràs en sobres de llavors al centre de jardineria. Per la grandària de les llavors, és millor sembrar-les en planters i no directament a terra. Utilitzeu safates d'alvèols i no les enterreu més de 5 mil·límetres. Quan les plantetes que han brotat tinguin entre 3 i 4 o entre 5 i 7 fulles, tot dependrà de la varietat, és el moment de plantar-les a l'hort o al test. És important que utilitzeu un substrat de qualitat perquè l'arrel pivotant dels enciams es desenvolupi sense dificultat. Ha de ser un substrat solt i ric en humus. Instal·leu el test en un lloc on les plantetes rebin, com a mínim, unes 3 o 4 hores de sol directe al dia. Tingueu en compte que l'excés d'ombra accelera la pujada de la flor. Regueu-los abundantment. Al llarg del cultiu han de rebre aigua amb freqüència. No deixeu que la terra s'assequi, però eviteu que s'embassin. Si apareixen males herbes, arrenqueu-les de seguida. Vigileu també la presència de cargols i llimacs. Els encanta l'enciam. Podeu collir els enciams entre 2 i 4 mesos després de la sembra. Si veieu que una planta comença a espigar, colliu-la de seguida. Quan es cultiva a la primavera i a l'estiu, és important evitar l'espigat o la pujada de la flor.